Durant aquest mes de maig i principis de juny, us convidem a formar part i a participar a totes les activitats que hem fet conjuntament amb la Biblioteca Comarcal de Blanes en motiu del centenari. I és que som l'entitat convidada en el programa de foment de la cultura i la lectura de la Biblioteca Comarcal de Blanes. Exposicions, també del concurs de dibuixos, conferències i visites dels clubs de lectura aquí al jardí, entre moltes altres activitats que us convidem a descobrir en el nostre web.